Sierra Alta, 1.854 metres, Bronchales, Teruel. Avui, 26 de maig, arribem a finalitzar la programació de les nostres rutes per muntanya, a falta de la pujada al cim del Mulhacén, prevista com a colofó per a pròxim mes de juny. I ho fem amb aquesta ruta en la que eixim de la nostra comunitat autònoma per a visitar a la veïna Aragó. El nostre destí, avui, és Bronchales, poble de la Serra d'Albarrasí, en la província de Teruel, i la meta pujar a la Sierra Alta, a 1.854 metres d'altitud. Com hem de fer uns quants quilòmetres fins al destí, eixim 70 olivetes matinet des del lloc de costum en Sueca, l'hora les 7 del matí. Fem carretera per l'autovia Mudéjar, tranquil·lament i amb poc de trànsit fins a Cella, on fem parada tècnica per esmorzar, ens espavilem i reprenem ruta fins a Bronchales. El bus ens deixa en la plaça de la Font, on comencem la ruta prevista de dificultat moderada de 9 km 740 metres, amb desnivell de 356 metres fins a l'altitud de 1.843 metres. Aquest poble tranquil de 454 habitants, un dels més alts d'Espanya, el trobem que encara dorm, avui diumenge. I sols vegem els companys que tenen casa ací i ens estan esperant per acompanyar-nos en la ruta. Agafem ruta, eixint del poble per una pista que prompte encendint-se en la ruta micològica, anomenada així perquè la bordegen una sèrie de cartells i composicions que ens van informant de la gran qualitat de setes que en estos pinars, donat la humitat i el mantell vegetal que disposen, es poden trobar, com rovellons, boletus, etc., etc. Cal dir que aquests cartells i composicions estan molt ben fets i es troben en molt bon estat. Així com anem pujant i fem ruta, el bosc de pinars creix i ens envolta fent-nos xicotetes davant la immensitat de troncs que pugen cap al cel i ens cobreixen amb eixe mantell vegetal. Quin món més natural i tan lluny de l'urbanisme al que estem acostumats. Ens trobem en un dels millors pinars de la península i, a més, està molt net i cuidat. Podem comprovar cada pocs metres com queden restes de les cremes de rastolls. Més amunt ens trobem en un canvi de paisatge en creuar per la lloma de la Negradela. Hem eixit del pinar i ens trobem amb un espai obert solejat, on apareix el mantell vegetal amb moltes floretes silvestres i arbusts, com les xares i esbarcers per on volen les papallones i sabelines. Seguim fins a la Fuente del Caracol, on apareixen curioses roques amb diferents colors i adornades per molsa seca. Fins ací hem fet una ruta ascendent moderà, i ara ens resta fer un tram amb un desnivell més acusat, més pedregós i amb una vegetació més àrida fins al cim, on si no fórem un grup tan nombrós i animat, cabria la possibilitat que ens trobarem algun cérvol, porc senglar, cabriol, alguna rabosa, esquirol, àguila, falcó, perdiu, etc., etc. Perquè n'hi ha, i la mostra la trobem al terreny, amb les seues nombroses deposicions. I avui atrau molta gent a la tardor vindre ací per a disfrutar de la berrea, en l'època de cel quan els mascles criden a les femelles. Hem arribat al cim de la Serra Alta i ens trobem amb unes vistes de 360 graus. Res ens impedeix gaudir de la immensitat del paisatge dels Montes Universales de la Serra d'Albarrasí, la Serra de Tremedal i fins i tot el Montcayo. Ací és on desapareix tot el cansament que puguem tindre i ens sentim recompensats per la vida i per poder disfrutar-la. En el cim està el punt geodèstic on cal fer foto de record, respirar aire pur i agafar energia per a desfer el camí. La ruta és circular i en la tornada en baixar fins a la Fuente del Caracol agafem nou camí per pista fins a arribar a Bronchales, on ens espera l'autobús, que ens portarà de nou a Cella per dinar en un restaurant. Bon menjar i bona beguda, amb millor companyia. Dia complet amb una fantàstica organització. Bonica ruta, oratge esplèndid, boniques fotos i la millor manera d'acabar la programació de muntanya d'enguany, el nostre grup Olivetes Xafaes. Amb salut i alegria. Cronista, Isabel Cifre Artal. Narrat per José Miguel Soria Urios. Grup senderista Olivetes Xafaes, Ribera del Xúquer, Sueca.